Ha fet una mica... Ara per darrere. Escolta, com et dius? Vine, vine. Que l'has d'acabar. Posa-la. Posa-la. Ara prens. Sí, sí. Sí, ja acabarà. Encara complicat, no? Ja va, no? Aquí falta, o sigui, falta. Està firmant? Sí. Llavors ho faig jo. La passem per aquí. La passem per aquí. Per aquí. Molt bé. Gràcies. Ara la rentem per aquí. Ara amb les lletres, sí, amb les lletres mirant així, amunt, apreta fort i deixa dos segons apretant. Però fort, eh? Va, va estar allà. Ara mateix. Amb la mateixa posició. Etiqueta. Sí, normalmente un poquito más para abajo, aquí, donde tú quieras. Vale, la pones bien con los dedos, o no, ahí. La contraetiqueta, más o menos a la misma altura. Ahí, la vuelves a poner recta, le pones el sello de la edad, 24 meses de crianza. Consejo regulador arriba. I el dipito, lo pasas por detrás. El aperitiu és patates amb xoriço. I dius, carai, patates amb xoriço. Doncs la patata amb xoriço és la xistorra, que pot ser xoricets i tal, no hi ha cap problema. Llavors el que fem és això. Tallem el xoricet. Llavors amb una mandolina o amb una d'això, fiquem, això són patates, com la patata xip. El que fem és això. Li donem la volta. Ficarem un altre, que són molt, molt primes. Li fiquem això. I ja tenim patates amb xoriço. Llavors, això l'afegim. Queda impregnada amb el xoriço la patata i estàs menjant patates amb xoriço. Li fiquem una mica de pebre i una mica de sal. I això. Com aquest no el sol menjareu, ja el faig. Llavors, ho emprenem aquí. I llavors... tenim un palito. I esteu menjant un palito de crispetes, no? Això és un foie que el fem nosaltres. No és foie mi-cuit. És un foie que el fem a la Thermomix, foie cru, llavors li fiquem brandy, li fiquem una mica de Pedro Ximénez, una mica de sal, una mica de pebre, li fiquem un minut i mig, un minut i mig aquí a la Thermomix, el que no tingui Thermomix el pot fer millor la Thermomix, però queda molt, molt d'això, no? Llavors això li fiquem amb una màniga, amb uns mollos, el que fem és l'impregnem. Com això és greixós, li fiquem una mica de congelador, després el traiem i queda el foie. I aquest foie el que nosaltres fem, normalment a casa meva, el rebossem. Ara estem fent aquests bombons de foie en quicos. No, en quicos no, en pistachos. O en ametlles garrapinyades. I estàs menjant un foie amb ametlles garrapinyades i tal. Llavors el que fem... ha quedat la patata amb xoriço. A veure, hi fiquem una mica de sucre. I si funciona això,
I llavors mengem. La crema de bolets que farem, que serà també la menjareu, l'hem fet amb aquest tipus de bolets. El rovelló, shiitake, és un bolet xinès que hi ha tot l'any. Això és el cabagros i el rossinyol, no? Llavors, amb tot això, nosaltres, a la crema, hi ha molta gent que li fica crema de llet i tal, nosaltres no li fiquem, no treballem en crema de llet. És el bacallà. Tenim un bacallà salat, de salat. Llavors el que li fem és el següent, no? Li fiquem sobrassada. I això és formatge parmesà. Hi ha diversos tipus, però el que nosaltres gastem és el reggiano o el parano. Un dels dos que són molt aromàtics i queden bé, no? I llavors això el que fem, que serà el que menjareu avui també, l'enfornem, queda prensat, vull dir, es desfà una mica el formatge, la sobrassada, amb el gust del bacallà, i a sota li fiquem una crema de vainilla, de crema de patata, l'aroma de vainilla, llavors el gust de la vainilla amb la patata, amb el formatge, amb la sobrassada, ja veureu que és un de contrastos, no? I el bacallà que està dessalat, llavors no... Això és el bacallà que avui menjareu. Llavors estareu menjant els bolets, el dolç de la mora, que és ara l'època de les mores, és ara les pambueses, les mores, tot això, és de tardor, no? Estareu menjant un plat de tardor, que és els bolets, les mores i el filet, que és tot l'any, però bueno, és una carn forteta, que amb això pues, queda molt bé, no? Pinya natural, que no sigui molt, molt verda. Llavors el que farem serà, la ficarem a la Thermomix, si la veureu com se fa. Bueno, ara aquí parem una mica perquè la veieu. I això és un almíbar. L'almíbar és un quilo de sucre i un litre d'aigua. Llavors, la part proporcional surt aquest almíbar. Això el fiquem perquè, si no, ara, si fiquem dintre de la Thermomix només això, sí que té líquid, però té molta polpa. Llavors quedaria molt espès. Això és nata. L'emulsionem amb farigola, que la tenim nosaltres allà al restaurant. Llavors queda emulsionada, no? Amb això el fiquem dintre de... en aquest cas, d'un sifon, i farem l'espuma. I ara veureu, bueno, ja la veureu després quan la proveu, l'aroma a romaní, a farigola, el que li fiquem. Vull dir, si li volem ficar menta, doncs a menta, no? Però mortal, Veus? Una crema catalana, no? Vull dir, perquè és que és crema catalana, està feta d'una altra manera. Això és canyella, el que estan ficant. Ara li ficaran aquest gelat de cítriques, és verdures i cítrics. I és boníssim, eh? No el fem nosaltres, aquest gelat, eh? És d'una casa, que és la casa La Torinese, no sé si algú l'ha sentit anomenar. És un senyor que està mig boig, però els millors gelats que n'hi ha, no?